una app municipal amb informacions i serveis perquè la ciutadania tingui accés directe, rebi informació directa. Això era una proposta electoral nostra que ens va arribar des de les activitats aquelles que fèiem nosaltres per desenvolupar el programa i que vam creure que és una bona idea perquè la pàgina web de l'Ajuntament té les limitacions que té. Les apps que s'han construït no estan recollides, o es podrien potser homogeneitzar. La idea és una mica fer-li més fàcil a la gent l'accés a l'administració i després també a la informació. I tornant a la idea d'Albert, que hi hagi la informació de la qualitat de l'aire, que se'ns pugui dir si hi ha una situació de sequera prèvia, doncs una mica la gestió de l'aigua de les persones en els jardins, en les seves terrasses, amb les seves plantes, que tinguessin l'oportunitat de poder estar informats sobre aquest tipus de coses. Que això també és una despesa i que va lligat amb tota aquesta idea nostra de anem a tirar endavant aquesta sostenibilitat de la ciutat, aquests projectes més verds, que al final és el que financia Europa, també, en el fons. Granollers Primàries.